Té una velocitat de creuer d'unes 60 milles, al voltant de 90-95 km per hora, i con un motor de 500 centímetres cúbics. La característica d'aquest avió és que el pilotatge es realitza exactament igual que qualsevol avió. Vull dir, té els mateixos mandos que qualsevol avió. Ara, per a preparar per al vol, el primer que fem és fer un repàs del panel d'instruments, que tots els paràmetres estan correctes, com els veiem, i a partir d'ara enxegarem l'avió i anirem a rodar per la pista per fer un vol de l'aïllament. Connectem motor. Comencem rodant per la pista. Ara ens alineem a l'eix de la pista. Ens fiquem just al mig de la pista de l'aïllament. I en aquest punt, que estem ja encarats i preparats, fem l'últim repàs a tota la instrumentació, com podem veure l'altímetre, està zero, velocitat, temperatura, revolucions, benzina, així que ho tenim tot. Posició de flaps, posem un punt de flap, i ens enlairem. L'avió comença a agafar velocitat, amb els peus controlem la direcció, i quan l'avió arriba a la velocitat de vol, són 45 milles, el avió no hi ha d'anar. Anem-hi!